Salparà la Mora del Tebre. Per celebrar el desè aniversari de l'Associació de Veïns del Barracot, Camela actuarà el 5 de juliol a l'esplanada del costat del Col·legi de Riumar. El concert es farà en el marc de la gira del 25è aniversari del grup madrileny i amb un nou disc a la venda, amb el títol Rebobinando. Que cada vegada aquestes festes s'estan agafant solvència i que estan venint gent de tota la comarca que en 10 anys siguen, bueno, que se senten per tota la comarca, que quan digues lo Barracot, que sapiguem perfectament de què estem parlant. Les entrades es poden adquirir a un preu de 10 euros a la web de l'Ajuntament de Deltebre, al propi consistori o a l'estand de Deltafira aquest cap de setmana, i a 15 euros a taquilla. Ningú pot posar en dubte que les festes del Barracot són una de les festes més participatives de tot el municipi, que aglutina tot tipus de persones, molta gent, són un fin de setmana de diferents actes en molt multitudinaris, en què això pues, dona d'aquesta manera pues, orgull de poble. El fet de poder aglutinar tantíssima gent, tants actes multitudinaris al voltant d'unes festes que van començar fa 10 anys com unes festes de barri, però que avui s'han convertit com unes festes d'orgull de municipi i unes festes de reconeixement a nivell de tot el territori, poques coses poden crear tanta satisfacció com aquella gent que de forma totalment altruista i de forma totalment voluntària fa que la gent se mogui. Les festes del Barracot seran el tret de sortida del programa d'actes d'estiu del municipi. Enguany començaran el dijous 4 de juliol amb un concert tribut a l'Il Divo i finalitzaran el diumenge amb el concert d'Elma.